Ramon. Molt bona vesprada i benvinguts a un nou Fem Esport. Avui, com cada dimecres, anem a tractar una entrevista tranquil·la, serena, amb, com sempre, una persona molt relacionada amb l'esport de la nostra comarca. Avui, i després de la gran notícia d'este cap de setmana, sabent que la fase d'ascens de la Lliga Le Plata es disputarà ací a Gandia, organitzada per l'Units pel Bàsquet Gandia, el pavelló municipal del Poliesportiu, volem parlar, per una banda, amb algú de l'Units pel Bàsquet per este motiu, però també volem fer balanç del que ha sigut esta temporada ja finalitzada amb la Lliga regular, encara que quede la fase, i evidentment, si unim estos dos conceptes, no podem cridar una altra persona que no fora Salva Gomar, el director esportiu de l'Units pel Bàsquet Gandia. Salva, molt bona vesprada. Bona vesprada i gràcies per cridar-me. Bueno, en primer lloc, enhorabona. Jo crec que s'ha de ser just. Heu fet una temporada espectacular, més la segona fase que la primera, i el que se us ha de donar és l'enhorabona per el gran treball fet, no? Pues te les accepte, perquè també el que dius tu, no anem a ser hipòcrites i la veritat que ha sigut una molt bona segon part de la temporada que ens ha permetit pues, aconseguir l'objectiu de la fase d'ascens. Ara ens clavarem de ple en aquesta fase d'ascens i parlarem dels equips que venen i les opcions que hi ha de pujar i de més, però sí que m'agradaria començar l'entrevista fent un xicotet repàs cronològic de per què estem avui ací donant-te l'enhorabona a tu, Salva Gomar. Perquè comencem ja no esta temporada, sinó la temporada passada fent un projecte de 2 anys. Correcte. Que t'he comentat més d'una vegada i que tu vas defendre a capa i espada, com sol dir-se, des del seu inici. Quantes persones el van creure d'esta frase de projecte de 2 anys? El que jo siga el cap visible a lo millor o algo, però darrere mi n'hi ha una directiva que està conforme en tots els moviments que fem i de més, no? Entonces, va coincidir la marxa de Xe i de més, el tema del paró que van haure, i van pensar en pegar-li una volta al projecte, deixar de portar jugadors estrangers, americans o no americans, i una miqueta apostar per un equip el més de la casa possible i sabent que era un equip jove, que podia... No renunciàvem a res el primer any, però bueno, mos ficàvem ja una miqueta, bueno, a dos anys, però que poguera passar. No va poder ser l'any passat, la temporada passada, van dir que jugar una permanència, que mai ho havien jugat, i mira, d'una permanència han passat a una fase d'ascens, perquè el deport és aixina de bonico i de cruel a vegades, i bueno, pues estem arreplegant tots els fruits, i ixe mantra, jo l'altre dia el dia als jugadors, ixe mantra que em vaig tirar jo repetint tot l'estiu, 2 anys, vamos a acabar el projecte que empezamos, vamos a darle continuidad a todo esto, pues tinc la sort que ha pogut eixir bé i pues, tant la directiva com jo pues, estem contents de que ens hagin eixit les coses com pensaven que podien eixir-nos. Però entens que la gent dubtara, després de tindre molts anys, que l'equip es refea de nou pràcticament des de zero, estiu, correcte, no? Entenc que ho dubtara, perquè també l'estiu passat va estar molt marcat per la marxa de Víctor, entonces puc entendre que la gent dubtara i veguera pues, lo que n'hi havia, però jo crec que també conforme vam començar a renovar els jugadors i les incorporacions noves, la figura d'Alejandro quan van també dir la seva incorporació al projecte, pues, crec que la gent va tornar a recuperar il·lusió. Ens va costar arrencar una miqueta, no ens recordem que hi havia restriccions al principi pel tema del Covid i demés, però la segona fase on ja hem pogut disfrutar de la nostra afició pues, ha sigut un plaer jugar en casa. Vos va canviar molt els plans l'eixida de Víctor en este projecte de 2 anys? Pues, conforme tu veus, no. És a dir, perquè 8 jugadors van repetir i les incorporacions van vindre a sumar o a suplir aquelles marxes, perquè Álvaro, perquè en principi ens comunicava que s'ho deixava, i Òscar, perquè fitxa per València Bàsquet, luego les incorporacions van vindre a substituir aquestes baixes i a complementar el que Alejandro pensava que li feia falta a l'equip. Sí, la veritat és que ha eixit molt bé, ha eixit com esperaves, aquest projecte de 2 anys. Quan comença a funcionar aquesta temporada, quan veus que la primera fase, llevat de Paterna i un partit contra Benidorm, tot està eixint prou bé, es guanya la Lliga Valenciana, veus que les coses estan eixint bé, respires, dius, ostres, és que el que vaig prometre està complint-se. No, a veure, no era una promesa, era un projecte, però, a veure, està clar que el deport és, ja ho ha dit, és molt cruel o molt bonico a vegades, i tu tens un plantejament que després pot eixir o no pot eixir. Enfrontàvem molts dubtes, és a dir, la comparació d'un entrenador nou, fer seu un projecte que no era del tot seu, això també n'hi ha que entendre-ho, però mos eixo una pretemporada estupendo, aconseguim la Lliga Valenciana, això mos dona, crec jo, moral i raons a tots,
Chuaos, cos tècnic, i d'ahir pues, agarrem una inèrcia que continuem en la lliga regular. La segona fase, bueno, la primera fase acaba molt bé, acabeu segons, després, a més, damunt d'haver guanyat aquesta lliga valenciana, que era com un somni, és un premi simbòlic, podríem sí, dir. Sí, correcte. Però era algo que no té més volia, valor, no? No té més valor que el torneig de pretemporada que organitza la federació, no té més valor, però sí que hi havia una cosa, pues, igual ahir jo capitanejava aquesta il·lusió de que no l'havien guanyat mai. Esta directiva no havia guanyat una lliga valenciana, havíem arribat a una final, crec, però no havíem... Entonces, sí que una miqueta dir-li, anem a intentar arribar a la final, perquè mai he exigit que els entrenadors aconsegueixin títols, sinó jo sí que exigeix poder disputar-los, sí, arribar a les finals. O sea, jo, en que l'equip estigui en la fase d'ascens, estic content. Vull que estar més content, però ja és la meta que teníem. Anem a arribar a la fase d'ascens i anem a competir en aquesta fase d'ascens. Podrem pujar o no pujar? Que crec que sí. Però és a dir, l'objectiu era arribar i hem aconseguit arribar ahí. La Lliga Valenciana era pues, una miqueta això. No l'han guanyat mai, anem a intentar disputar-la. I la van disputar i van aconseguir guanyar-la. Jo recordo que en algun moment, inclús, Alejandro Mesa ens diu que de forma super clavant-li molta canya en el tema, però que sí que era un dels objectius que li marqueu quan arriba a Gandia. Sí, sí, les marque jo, les marque jo. I vostè que guanyar... No, guanyar no. Això no pot dir. Arribar a la final i arribar a fase. I això va ser dos objectius que li vaig marcar. No tenim queixa d'ell. Sí que és de veres, i ara continuarem sobre esta temporada, però jo recorde, m'ha vingut al cap un moment en Ser Deportivos, una entrevista a Mònica Nogreles, a la presidenta del club, on li preguntem, bueno, pensant que ens dirà pues, estar en segona fase, no quedar mal, li pregunten quin és l'objectiu del club o on pot arribar el club. I ella en estiu, m'imagino que també consensuat en tots, ens diu, no, jugar fase d'ascenso i subir. I clar, ens quedem tots, després de l'any en què venia, del canvi d'entrenador, de tot, ens quedem, que va, que optimista eres, com té que ser això? Pues perquè el que dic, perquè havíem fet una faena, teníem les idees prou clares en la directiva i pensàvem que podia donar-se la situació d'aconseguir-ho. Vam ensalmar un bon equip, torno a dir, a l'inici ens va fer carregar a tots les piles i després no ens amagàvem. Jo crec, jo ja fa també, l'altre dia un companyer entrevistava, diu, bueno, ¿quién iba a pensar esto? No, ¿quién iba a pensarlo? Venimos diciéndolo. O sea, que nuestro objetivo es jugar fase de ascenso. Podríem haver-ho aconseguit o no, però l'objectiu el teníem claríssim. No hem dubtat d'aquest objectiu. Lo de pujar, jo ja... Jo sé que Mònica és molt més optimista que jo. Jo soc moderadament optimista, jo també lo creo, però hay que jugarlo, hay que jugarlo. Hi ha que fer-ho, evidentment. Bueno, i la segona fase. Jo crec que esta segona fase ha demostrat què és l'Units pel Bàsquet. Ja no sols pel qualitat de jugadors, que evidentment està i es demostra partit rere partit, sinó què és Units pel Bàsquet a nivell massa social, a nivell club, a nivell directiva, a nivell forma d'entendre la filosofia del bàsquet i de la ciutat. Ostres, la segona fase ha demostrat tot això, no? Què és i d'on venim? Jo crec que hi ha un moment, particularment crec que és el moment clau, que és el partit que juguem així contra Jairis. Sí, totalment d'acord. Crec que en aquest moment la gent de repent torna a donar-se compte que pot vindre al pavelló, té ganes de vindre al pavelló, l'equip respon fent un partit fantàstic, el todopoderoso Jairis que venia imbatut, venia de ser, tots el posàvem en la quiniela per ser un dels tres classificats, i realment ahir jo crec que això és l'espita que a partir d'ahir, crec que inclús fins l'equip es va creure que podia fer aquest xoc, i després va demostrar contra UCAM en casa, contra el Paterna, contra tots els equips que han passat per ací, que vamos, que no... Jo recordo el moment en què arriba Jairis a Gandia, sols hi havia tres equips en Espanya que ho havien guanyat tot. Sí, senyor. Barça, Madrid i Jairis. I Jairis. Barça, Madrid i Jairis. I Jairis. Que anem a veure. Estem parlant de tres canteres brutals que no pugen perquè no volen en moltes ocasions. És més, Barça ve de baixar, volent baixar. I el Madrid acaba de renunciar a jugar-la. I Jairis. I arriba així i és com que Gandia és una maleficció per a l'equip d'Alcantarilla, no? Perquè perd així i de sobte es cau tot com un castell en aigua per a ells. A veure, jo vull pensar que es venien d'una dinàmica molt guanyadora. Crec que nosaltres, aquesta derrota no entrava millor en els seus plantejaments de perdre-la. Pot ser que entraren dubtes, no ho sé, no estic en aquesta dinàmica del Jairis, però sí que és cert que realment a partir d'ahir va encadenar encara dues derrotes més i després va acabar en cinc derrotes, que realment no ha sigut la temporada que s'esperaven. Jo m'imagino que no pots estar més orgullós i més content de la teva afició i del teu equip, no? Estic molt content, t'ho dic, o sigui,
jugar en Gandia és fantàstic. O sea, tu arribes al pavelló, és dissabte, veus quan la gent va arribant, estàs saludant a uns, saludant a altres, xerrant, molta gent el pregunta, o sea, i després, durant el partit, quan la gent t'anima, com aplaudix, com porta l'equip en volant de Sabegaes, és a dir, és un dels atractius que té Gandia a banda de la ciutat, de les instal·lacions o del projecte que puga ser. Molts jugadors ho diuen, jo nunca havia jugat aquí com el local, havia venido de visitante i jugar com local és increïble, és un plus realmente. Hombre, que sí, és un plus. Ja tinc entès jo que hi ha jugadors que segons el que passarà en la fase ja van a cridar a la vostra porta, llamemos-lo Cerdán. Ojalá, ojalá. Ja parlarem d'això perquè ell també va jugar fase. Però, i damunt a Cingandia. A Cingandia, en el grup de matí, sí senyor. Tornarà així a Gandia. Passa tot això, aconseguim una fase per a mi espectacular, amb tan sols dos derrotes. I dos derrotes, a més, una que m'atrevís a dir pràcticament intrascendent, que és la d'Alcantarilla, que jo crec que s'arriba allí sabent que l'equip ho té pràcticament fet, i la de Paterna, que sí que és de veres, que potser és més dolorosa, i possiblement sigui la més dolorosa de les tres, de les que s'han patit les tres, perquè s'ha tingut més prop, no? Però s'arriba a una fase perfecta, on aconseguiu ser campions de fase per davant d'UCAM, per davant de Paterna, deixant fora a Llíria, de Víctor Rubio, que no hem d'oblidar-ho, i a Jairis. Ostres! És que no és que estiga en la fase, és que sou el millor equip de tot el grup E. Sí, és que no puc dir tota cosa, és conforme tu dius, i no és això. La EVA en tota Espanya es comença en 108, 110, 114 equips, no marca la memòria perquè cada any fluctua, depèn del número d'equips. I al final es juguen a l'ascens 7, o sigui, estem dins dels 7 millors equips d'Espanya en aquesta categoria. És per estar orgullós, nosaltres, el club, l'afició i la ciutat. La veritat és que sí. Bueno, i passa tot això i ara ve la fase. Vos donen la fase. Estic fent així un poc cronològic. Està molt bé. Vos donen la fase. Què passa primer, antes de saber que sou fase, quan demaneu i digueu, bueno, volen ser, em consta, no?, que vos comuniqueu inclús en el president de la Federació Espanyola, on hi ha una carta de l'Ajuntament per a Garbajosa... Correcte. És a dir, no és que digueu voleu ser fase però no vos apetís, no, voleu ser fase i voleu. No, però a veure, és que entra dins del procediment, és a dir, és també tot un dossier que tu tens que complimentar, on es demanen uns mínims requisits per tu poder ser fase. Doncs preparem, els meus companys preparen tot un dossier, tota l'explicació, places hoteleres, el que la ciutat pot oferir, les instal·lacions esportives, i es fa una carta volent dir, mira, volem ser fase i aquesta és la nostra carta de presentació, que és molt d'agrair que l'Ajuntament s'involucri també en que Gandia puga ser fase. Em consta que l'alcalde va dir hem de ser fase sí o sí, no? L'alcalde va estar amb nosaltres, diguem que si estàvem anàvem a tindre tota la col·laboració, i tinc que dir que encara que s'han fet una reunió i n'hi ha pendents antes del divendres, crec que és un altre, la setmana que ve hi haurà més reunions, de moment tota la col·laboració és plena. La veritat que és boníssim. Vos entra un poc de vertigen quan de sobte vos diuen que sí, que la fem en Gandia? Sí, perquè, a veure, pareix que no, però és molta feina, molt de xicote de tall, molta coseta a tindre en compte. Ahir hi ha una anècdota, ahir vam tindre una reunió a la directiva per començar a veure, i un directiu havia fet un xicotet, com es diu, llista de tarees, i quan veiem que hi ha tres fulles i es comencem a llegir rengló per rengló, i diu, ostia, és veritat, o sigui, són tres fulles de cosetes. I no sou tants. A tindre en compte. Entonces, la veritat és que n'hi ha molt de tallet acompanyar a cada equip, que cada equip ha de recepcionar-lo, el tema dels arbitratges, els comissaris de la FEB, quantitat de coses, però bueno, estic segur que ens eixirà bé i la gent disfrutarà i es veurà... M'imagino que el gasto és prou gran, no?, per a un equip organitzar això. Prou gran. Prou gran. És un gasto, sí, perquè n'hi ha una sèrie de gastos fijos que corresponen, que entra dins de les peticions que fa la FEB, com són desplaçaments, allotjaments, d'arbitratges, taules, perquè són el que parlem, no és quan antes era un grup de quatre, és que ara parlem de dos grups de quatre, és a dir, multiplica-ho tot per dos, desplaçament dels arbitratges, taules d'anotadors, comissaris FEB, llavors sí, n'hi ha un gasto prou important. Que no vull quantificar-te perquè no t'assustes. I la pregunta que el feia, és un gasto que evidentment es cobreix. O l'objectiu és que es cobreix. Si tu la fas, si t'atreveixes a dir vaig a fer-la, és perquè penses que pots, per lo menos, no perdre diners. O si perds diners, és menys possible. Jo tinc un avantatge, o el club té un avantatge, és que jo crec que és la resposta que em pot donar Gandia. Jo sé que si jo clave
les 700, 800 persones que tinc assegurades, que és la gent que ha vingut a Llíria, sí. Paterna, Jairis, tot això. Si jo aconseguís clavar tota aquesta gent en els meus partits, perquè els altres, per desgràcia, pel desplaçament, el ser dijous i divendres, dia laboral, i això pues, restarà molts aficionats. Si jo aconseguís que els partits de Gandia tinguin aquesta assistència de públic, quasi puc dir que perdré poques diners. Sí, després tinc la sort de que pot vindre més gent o alguna cosa així, doncs potser fins podem tindre un rebalset de cara a la temporada que ve, que ojalà siga en plata. Per a l'en plata, efectivament. Què penses? Anem a parlar ja dels equips que han arribat. Salou, Uros de Ribas, Baskonia... Parlàvem ahir en ser deportius, ara farem també el símil que ens contava Manu. Em va agradar molt el símil que va fer clar, Manu. Comparava aquests tres equips que equips que ja hem jugat contra ells. Ell i Alejandro crec que són els únics que s'han vist realment ja rivals. A mi, mira, vaig a contar-te una anècdota que vaig contar ahir en el ser deportiu. No? I és que jo el dilluns, quan ja sabem qui són els rivals, li envio un WhatsApp a Manu i li dic: Manu, sé que és pront, acabem de conèixer els rivals, no? Ahir es decidien tots, sé que és pront, però podríem donar un parell de pincellades demà en el ser deportivos de qui és cadascú. I Manu em contesta: pront, però si ja ho sé tot d'ells, tot. Realment, si la labor que fa Manu juntant Alejandro, ja dic, si la labor fosca que no es veu, que ningú sabem quantificar, hi ha moltes hores i moltes hores i moltes hores. Molts vídeos, no? Moltes hores veiem vídeo per a poder treure un anàlisi i això. I, bueno, doncs, és una feina que es té que valorar i que nosaltres des del club intentem valorar el màxim possible. La veritat és que sí. I ens feia eixa comparativa, no? Analitza'ns un poc tu també el que hagis pogut parlar en Alejandro Mesa i en Manu Herrera, un poc els tres rivals. I anem a fer-los, ja que podem aprofitar, que ja sabem quin és l'ordre dels nostres rivals. Correcte. Anem a aprofitar i utilitzem este mateix ordre. El dijous es jugarà a les 7:30, perquè tots els partits, tots els partits és el bo de ser organitzadors, no? Que podeu posar els horaris. És l'únic benefici que hem tingut. És a dir, perquè el sorteig s'ha fet en la Federació Espanyola, s'ha fet el sorteig de dos grups, l'horari de xoc també el marca ell. Mos haver agradat que el de la vesprà, sobretot dijous i divendres, haver sigut a les 8 de la nit, perquè molta gent quan acaba la feina puga arribar a temps a començar, però Federació ha sigut inflexible en això i mos ha dit que sentim-ho molt, però que a les 7:30... És l'horari de sempre, dins de lo mal... Sí, és l'horari, però d'un dissabte, entonces un diumenge... Bueno, la gent li demana, potser xicotet esforç, que demana permís per aixir antes de la faena o que acudixi a correguents a veure el partit. Mitjoreta abans, soles en mitjoreta tenim prou, segur. Comencem en aquest ordre. El dijous es jugarà a les 7:30 front al Salou. Salou. Què podem dir? Si no m'enganyes, l'equip que Manu comparava en Llíria. En Llíria, si no recordo. És un equip molt experimentat. Els catalans sempre juguen prou bé a bàsquet, entenen molt bé els fundaments de bàsquet. I, bueno, és un equip que pot liar-te-la. En contra d'ells, és la meva opinió, que potser no tenen una plantilla tan llarga com nosaltres i que el seu fons físic no sigui tan gran com el nostre. Si ahir aconseguim tindre un partit de molt de ritme, potser aconseguim la victòria. I això serà el partit del dijous, Salou. A més, en Artur Alamino, crec que es diu... Correcte. Si no recordo mal. Gent veterana, moltíssima experiència. És moltíssima experiència. És el jugador franquícia, diguem-ne. Correcte. I veurem. Divendres, Uros de Ribas, directament des de Madrid. Qui això era el que comparava en el Jairis. En el Jairis, si no recordo mal. Pues tot el perill que té el Jairis, al qual ja li han guanyat. Entonces, vull dir, és un equip que si el deixes jugar i marcar el ritme del partit el pot fer mort de mal, luego tenim que intentar ser nosaltres que marquem aquest ritme. Si veus la paraula ritme, te l'anomenaré moltes vegades. I si vols, després t'explicaré. Ens contava també, crec recordar, que són un equip molt físic, el Ribas, igual que li passava a Jairis. Tens interiors forts. Jo crec que el símil de Manu és perfecte. És perfecte. I després dissabte, esperem que ja no tinguem que... Vull dir, que es pugui ser un partit així quasi amistós per a nosaltres. Ojalà. Tocarà jugar contra un filial, contra un Baskonia, amb Sissoko, que si fora divendres no seria, però el Sissoko, que ve de fer-los guanyar, com aquí que diu, perquè en la lliga regular havien quedat quarts, es classifiquen l'últim per jugar aquesta fase final que juga el seu grup, i ve Sissoko, no sé ara... No sé com ho pronunciar, però bueno, s'entén. I pràcticament es porten volandes i guanyen els dos partits sobradament, crec que quasi per 20 punts de diferència els dos partits. Vull dir que sí, que si està així...
serà un problema, però per nosaltres i per l'equip que li toque. Sí que és cert que pareix que el seu, perquè ell està vinculat a un Leport, sí. Pareix que el divendres té partit de Lliga, falta veure pues, què decideixen aquest jugador, que vinga o que no vinga. Jo, vinga, si està aquí en Baskonia, per supost, el faria vindre. Home, conforme fora. Però... per suposat, és precisament com bé dius el que li ha fet estar en esta... I això són els tres contra el que jugarem. No m'agradaria jugar diumenge. A mi tampoc. No m'agradaria perquè tu jugues tot a 40 minuts. Però... si tingueren que, no sé si d'estos controls tant, perquè la veritat que és més difícil perquè no són els que no s'han toncat, però si tingueren que jugar diumenge, Pozuelo, Salamanca, Castelldefels o Paterna, aquí l'eixim. Vale, no conec res de ningú, més que la seva classificació i això, sí. No m'ha parat a veure res, i utilitzant el refranero i en ningú moment despectivo per a nadie, claro. Más vale malo conocido que bueno por conocer. Entonces, preferiria jugar-la contra Paterna. Ja saben que és guanyar en Gandia. Ja sé lo que és guanyar-li, sé com jugar-li, pese a que tenim el tres derrotes per una victòria nostra en la lliga regular, però si tindria que triar, triaria Paterna, sí. Jo crec que pràcticament tots pensen el mateix. Són tres rivals durs. Sempre han parlat molt i molt bé, tot el món parla molt bé del bàsquet català, no? Perquè hi ha moltes fitxes donades d'altres. Tenen moltes fitxes, tenen fitxes, no? Molt de bàsquet de formació, sí, i tot, sí, clar, sí. Quan més fitxes, la piràmide, clar, pues, acaba així més xuaos. És a dir, és el que més por li tens? Entre cometes por, entenem-ho? A veure, però por, no per el xoc, perquè tampoc he vist un partit i mig, tampoc he vist tant com per a tindre l'esport, per el xoc i demés, però sí perquè me'n recordo que l'última fase de Joan Gandia va ser un equip català el que mos va torejar, sí. Que l'expressió igual, sí, és molt forta, però entonces, tal qual. Clar, eren uns tios que en els fonaments molt clar i mos van saber jugar perfectament en cada moment a un equip que nosaltres portàvem, crec que prou potent en aquest moment i demés, no? Entonces, ahir m'ha quedat al millor a mi el tema de que el català no voldria veure-lo, però bueno, com em va dir Manu l'altre dia, antes o després hay que ganar mínim 2 de 3. Pues. I no hem d'oblidar, i ho hem comentat en moltes ocasions, que qui arriba primer és Gandia. La resta, ningú no és primer del seu grup. Correcte. L'únic primer d'este grup és Gandia. Així com en el 4 s'hi ha dos primers, en este cas som els primers, i jo entenc que la gent veurà, els rivals, veuran a Gandia com el rival a batre. A veure, igual que jo estic analitzant els altres i veient-lo on tenen els punts forts, ells també estan mirant lo nostre. Què passa? Que tu, per exemple, ja del Ribas o del Salou anomenes a un jugador, del, sí, Ribas a un altre... O sea, així tot el món parlarà de Vera, de no? Sí, però tots sabem que Vera ha tingut partits a un estat molt afortunat i l'equip ha jugat. Jair és el clar exemple. Correcte. Entonces, vull dir que la nostra composició, i el que t'ha dit antes, crec que per jugar una fase curteta a priori tenim les millors peces, una plantilla àmplia, sin un referent clar. Jo no necessite que el jugador X estiga bé els tres partits, jo necessite que cada partit m'aparega un o dos jugadors que són els que tinguin la responsabilitat ofensiva, perquè està passant en la lliga regular, és a dir, puc tindre dos o tres jugadors més constants i després el resto van apareguent-me conforme el dia, el rival o la rotació que puga fer Alejandro. Esperem que tot sigui un èxit. Anem a preguntar un poc més complicat. No, tranquil. N'hi ha diners per a fer un projecte de Le Plata amb permanència en Le Plata? Bona pregunta. Vols la veritat o una mentira piadosa? Vull l'autèntica veritat. Vaig a posar-me en un problema en els meus companys. A fecha d'avui? Possiblement no. I sé que van a caure-me les bofetats per tots els puestos, i ahir tire mà de la meva experiència, és a dir, jo sé el que va ser estar en Plata, sé el pressupost que comptàvem en Plata, que era multiplicar el que portàvem d'Eva, i sé el que vam patir en Plata, ¿vale? Entonces, crec que a fecha d'avui no, però no em rendisc, ni la directiva ni nosaltres ens rendim, és a dir, deportivament per totes. Sí. Una vegada acaba la fase, tens més o menys un mes per a confirmar la plaça. Ahí és on hem de donar el callo i intentar que tota aquesta alegria, tota aquesta il·lusió de la ciutat per estar en Plata es materialitzi en forma de patrocinis, de col·laboracions o d'ajudes consistòries. No considere... Mira, t'ho dic en sèrio... sincerament, no crec que un projecte deportiu tingui que dependre de l'Ajuntament. No. Jo a l'Ajuntament puc demanar-li les instal·lacions,
Puc demanar-li una col·laboració, puc demanar-li que m'obri portes, però jo no vull dependre del seu, de la seva sponsorització. A veure, si n'hi ha subvencions a entitats esportives, com tot el resto de clubs. Si n'hi ha bonificació, perquè igual que n'hi ha esportistes d'èlite que tenen bonificacions, i jo soc un club d'èlite perquè la plata es considera una categoria d'èlite i poc ací de subvencions, millor, com els ajuntaments. Estatal, població, existen ací, escalons de subvencions. Però que l'esponsorització dependinga d'un organisme municipal o públic, no. No és la solució, no em pareixeria correcte. No em pareixeria correcte. El que hi hauria que fer és molt de treball, m'imagino, també per la vostra part a l'hora de buscar... Però és que com este any, potents... com este any, el que parlàvem de l'estiu, he vist que la incorporació de gent nova mos ha fet poder accedir a nous sponsors i a noves vies de finançació, possiblement no siga tan problemàtic com major ho veuria fa uns mesos. Bueno, pues esperem que així no siga. T'ha sabut mal que Víctor Rubio no estigui en la fase d'ascens? Personalment sí, perquè, a veure, parlant de la il·lusió d'un esportista que se'n va a un projecte nou, en tota la il·lusió i demés, pues sap mal, i a part en Víctor tenim una relació, llavors m'hauria agradat que estiguera, no a costa del Gandia, però m'hauria agradat que estiguera, fem-nos companyia. Sí. Però també entenc que, bueno, que el Depor, el que diguem, ell a priori era un projecte que apuntava molt bones maneres, que s'ha quedat, els últims tres partits s'ha perdut d'un punt, entonces, bueno, pues ha sigut una miqueta la sort que també juga, pues al final ha sigut esquiva i, ha pogut, i no ha pogut estar en aquesta fase, però bueno, nosaltres també veníem d'una travessia del desierto, sí. Si ells continuen treballant i el dia continua apostant i aprendre els errors que puguen haver comès en aquesta temporada, pues, és un projecte que també hi ha que tenir en compte per futures temporades. Evidentment. I ja per anar acabant, tindrem televisió en la fase d'ascens? Ah, bona pregunta. ¿Com me haces esta pregunta? Si no te la contestas tú mismo, la pelota la tenéis en vuestro tejado. Bueno, entonces... Bueno, pues jo crec que està més que respost. I a nosaltres ens queda animar a l'afició que vinga a la fase. No recordem, per a fer aquesta xicoteta promoció, no? Aprofitem 25 euros els 4 dies. Molt bé. 25 euros, 13 partits. Possibilitat de 13 partits que ixa... Ixa a 1,93, ho comptàvem, 1,92 euros el partit. Correcte. Si vols anar sols un dia, 10 euros 4 partits al dia. Que ixen a 2,50, evidentment. Correcte. O sigui, l'entrada d'un dia, per veure tota la jornada d'aquest dia, són 10 euros. Menors de 12 cap a baix gratis. Gratis, correcte. Base, m'imagino que també... Base, tota la base nostra. 270 xiquets mínim. I si tens entre 13 i 16 anys, a 3 euros el partit. A 3 euros, exactament. Que està la mar de bé, també. Si em permetixes, n'hi ha, ojalà tinguem aquest bendito problema. No ens ha fet falta en Lliga, però... n'hi ha un tema d'aforo, és a dir, no podem clavar més gent en el pavelló de la que està permesa. Entonces, vull dir, conforme vagin les passes venent-se, igual algun partit, ojalà tinguin que ficar aforo complet, vamos, seria un... Serien grans notícies. Serien grandíssimes notícies. Serien grans notícies. Pues ara saps què, mira, que parles a càmera i que animes a tot el món a vindre. Bueno, pues a l'afició no tinc res més que demanar-li que el que ja m'ha demostrat, no en guany, sinó el resto de temporades, són molts anys ja que estem junts. Entonces, demanar-li que acudisca, que es divertisca bé en bàsquet, que mos anime, que mos porten volandes a la Le Plata. Esperem que així no siga. Moltíssimes gràcies, Salva, per vindre i per sempre estar disposat a respondre-ho tot. M'alegre molt de parlar. Ahir lo de... algun problema tinc que tindre, però bueno, intentarem torejar-lo. Segur que sí, que eres molt volgut per la directiva. Moltíssimes gràcies, d'acord. A tu. Bueno, i amb vostès en despedís també. Una xarra molt còmoda i molt a gust que hem estat així en Fem Esport. Nosaltres tornem demà amb tot el poliesportiu, com sempre, així, a Telesafor. Una forta abraçada.